La descoberta de les 7 talles que formaven part del davallament d'Arí-la-Vall es va realitzar l'any 1907 en l'expedició científica realitzada per l'Institut d'Estudis Catalans, que el que pretenia era fer un estudi entre el que era el Pirineu català i les terres que limitaven cap a l'Aragó. En aquesta expedició hi formaven part importants personalitats, entre elles el conservador del Museu Episcopal de Vic, mossèn Gudiol, i també l'arquitecte Josep Puig i Cadafalch. Els resultats d'aquesta expedició van ser determinants per la valoració, investigació i estudi de l'art romànic català, especialment pel que fa a la pintura mural i a l'escultura en talla. Tant és així que les obres que es van donar a conèixer en aquells moments formen part dels principals fons de museus, com és el cas del Museu Episcopal de Vic. Els expedicionaris van anar de Barcelona fins a Toulouse en ferrocarril i després van enfilar a l'Alt Pirineu per la Vall de la Garona i van visitar la Vall d'Aran, per passar a la Vall de Boí i a la Ribagorça. En aquests territoris van documentar totes les esglésies i tot el mobiliari que contenien a través de fotografies, croquis i notes. En un tancat de l'atri de l'església de Santa Eulàlia es van trobar el conjunt d'escultures que configuren el davallament d'Arí-la-Vall, tal com recullen les fotografies d'Adolf Mas i el quadern de notes de mossèn Gudiol. Actualment es conserven 5 escultures al Museu de Vic i 2 més al Museu Nacional d'Art de Catalunya. Ens trobem davant d'un dels conjunts més importants de l'escultura romànica europea del segle XII, tant per la seva qualitat artística com per la monumentalitat d'aquestes peces.